Bona vesprada a tots i totes en nom de Decidim. Simplement explicar-vos, jo vos explicaré com anirà el tema. En primer lloc li donaré la paraula a Xavier Tarazona. Xavier Tarazona és el coordinador d'Economia Decidint, que farà la presentació. Després, fonamentalment, anirà la intervenció del nostre convidat d'avui, que és el Vicent Cucarella. I, com que sabeu que n'hi ha un xat, podeu anar fent preguntes per ahí, si voleu, o comentaris, perquè la gent participe. Això ho coordinarà la companya Lídia, si n'hi ha que recollir alguna idea o juntar preguntes, etc. I la idea que tenia és que al final, també de la intervenció del Vicent Cucarella, pugui haver un torn per a preguntes, inquietud, matisos, etc., que intentem que siga el més àgil possible i després simplement acabarem. Simplement dues coses. Una, que per favor totes les persones apaguen el micro, perquè és molt molest el soroll de fons per a la persona que està parlant i per a les persones que estaran escoltant. I dos, utilitzar la ferramenta, si no coneixeu aquest instrument de Jitsi, n'hi ha per a demanar paraules, simplement explicar i apareix ja i la persona, en aquest cas Lídia, ja anirà controlant. D'acord? Doncs benvinguts i benvingudes totes, anem a començar. Xavier Tarazona, per favor. Hola, bona vesprada a totes i tots. Anem a iniciar una cosa que no havíem fet fins ara, que és una presentació d'un llibre, però que sembla que és una excusa, però és algo més. Faré una xicoteta introducció perquè el que interessa és que parli l'autor del llibre i que acabem ràpid. Com hem vist, la pandèmia i els darrers temporals han despullat definitivament el model econòmic actual. La crisi financera de 2018 ja es posa en alerta, però mai es posaran les mesures per a canviar-lo. La situació extrema i extraordinària en la qual estem és una oportunitat de qüestionar el model econòmic actual per insostenible en tots els aspectes, tant econòmic, com social, com ambientals. Necessitem escoltar veus autoritzades que parlen de la situació i les seues conseqüències, al temps que obrim el debat per a buscar les solucions. Així demanarem l'aportació de les veus autoritzades. Una veu molt autoritzada és la de Vicent Cucarella, investigador de l'IBIE i actual síndic de comptes del País Valencià. Amb més de 50 treballs d'investigació en temes de la seva especialitat en economia i diverses publicacions de treball amb altres autors. A més dels llibres El finançament valencià de la submissió al canvi necessari i Economia per a un futur sostenible, que és el que presentarà avui. El llibre que ens presenta, és el meu parer, és una guia imprescindible per a una comprensió del model econòmic actual i les conseqüències derivades d'ell. La seva narrativa, basada en converses de dues persones adultes amb un jove, facilita l'accés amb un llenguatge accessible per a tothom i en un llibre recomanable per a l'alumnat d'instituts. Jo sempre crec que l'educació és imprescindible per a enfrontar els canvis. I sense més, jo donaria la paraula a Vicent i que ell ens conti el que vulgui i després xerrarem. Moltes gràcies, Xavier, Toni i a tots els presents. Us agraeix molt l'interès per aquesta temàtica i, com Xavier ha comentat, en el fons la presentació del llibre és una excusa. El que volem és parlar de sostenibilitat i, mira, ja ha vingut bé a utilitzar com a excusa el del llibre. Efectivament, és un tema que està ahí i que no és un tema conjuntural com altres que estem ara patint. És un tema que és estructural i que quan se'n vaig a la pandèmia continuem tenint el mateix problema que tenim ara respecte a recursos, respecte al medi ambient. I, per tant, és convenient que la gent vagi coneguent-lo. I jo he preparat una xicoteta presentació, procuraré ser tot el més didàctic possible, no? I després ja, si voleu, passem a un debat. Així que vaig intentar ara compartir pantalla, a veure si tot va bé. Vegeu bé? A veure, algú que em conteste, se veu? Sí, se veu. D'acord, molt bé. Bé, continuo ja en la presentació.
Realment el llibre, com abans he comentat, i vaig a fer simplement una pinzellada, té, com diguem, dos parts. Una primera que parla un poc de conceptes bàsics d'economia, no? L'assignació de recursos escassos entre finalitats alternatives, parlar del cost d'oportunitat, del comerç, l'economia de mercat, exacte. I arriba un punt en el que parla del creixement econòmic i dona peu a una segona part del llibre, no? A parlar de aquests límits de creixement econòmic, el zenit del petroli, però igual que el petroli d'altres recursos naturals, no, energètics i no energètics, les alternatives, avui en dia energètiques, i a parlar de creixement, de repartiment del treball. Val? Esta és la part que anem a tocar en la xerrada d'avui, aquesta segona part. Com està estructurat el llibre? Pues, com ha comentat Xavier, és un llibre pensat com un diàleg entre un jove i una parella d'adults. Ella és economista, ell és físic i el jove pues, parla amb ell, fa anotacions en el seu diari, busca coses per internet i les va afegint. És un llibre que procura ser amè perquè sigui accessible a tot el món. No? A partir de 15-16 anys pot ser llegit sense cap problema. De fet, està gastant-se en instituts i fins i tot en algun primer curs d'alguna facultat a més està utilitzant-se. I clar, però en el fons, com dèiem abans, la presentació del llibre és una excusa, no? El que volem és parlar de sostenibilitat. I quan parlem de sostenibilitat, pues, hem de tindre clar que cal parlar de dos matèries al mateix temps. Per un costat, d'economia i per l'altre, d'ecologia. I curiosament, és molt curiós perquè són dos termes que tenen una arrel comuna, procedeixen del grec, en el cas de l'economia, de la paraula oikonomos, que el que ve a significar és qui administra la casa. Eco és casa, economia és qui administra la casa. Mentre que ecologia, vegeu que l'arrel és la mateixa, és qui estudia la casa. Aleshores, la ciència que administra la casa i aquella que estudia la casa tampoc devien ser molt diferents, no? I no obstant això, sembla que hi hagi cert enfrontament entre les concepcions econòmiques i les ecològiques. I jo, sincerament, crec que si tenim en compte que aquesta única casa que tenim és esta, no tinguem altra, per molt que anem a Mart en aquests dies, però la casa que tenim és esta, jo crec que aquest enfrontament que n'hi ha en les últimes dècades entre economia i ecologia probablement ve ocasionat perquè el tipus de visió econòmica que se té avui en dia oblida, almenys, des del meu punt de vista, i això podríem dir que és com un spoiler, com diuen ara, un spoiler resum de tot el que ve darrere en la xerrada. No? Des del meu punt de vista, l'economia sol oblidar dues coses principalment, i és que el que pretén l'economia és buscar el benestar de les persones i que això no sempre equival al creixement econòmic. Però últimament pareix que l'únic que se mira és el creixement econòmic. I per altra part, que els recursos són finits i que existeixen uns costos mediambientals que cal tindre presents i moltes vegades sembla que s'obliden. I vos poso un exemple perquè us doneu compte d'aquesta desconnexió que n'hi ha entre l'economia i l'ecologia o entre l'economia i el planeta i el medi ambient. I vos poso el 3%. No me referís a la comissió que cobraven alguns, no. Me referís a aquesta taxa de creixement econòmic que habitualment se marca com a objectiu. És molt habitual dir, no, l'economia ha de créixer a un 3% real perquè d'aquesta manera és quan se genera llocs d'ocupació, és com l'economia és suficientment dinàmica com per al progrés, tal. Vale? Però, a veure, realment algú s'ha parat a pensar què significa créixer al 3% real de manera constant? Doncs mireu, més o menys, si durant 25 anys creixerem al 3%, implicaria duplicar-se. És a dir, que en 25 anys, més o menys el que va ser una generació estaria consumint i produint el doble de l'anterior. I, clar, una altra generació el quàdruple i multiplicat per 8 i per 16. Clar, això no sé si la gent quan defensa un creixement del 3% continuat se dona compte d'això on pot arribar. I mireu, vos poso un exemple senzill. Si vegeu així, no sé com se veurà, hi ha un quadre un poc més gran, pintat, i després hi ha un quadre xicotet, així, en verd, val? Molt bé, doncs imaginem-nos que aquest quadre més gran, que és delimitat per la línia, ve a ser la capacitat que té un planeta, un ecosistema, el que vulguem, vale? Un planeta, per dir-ho d'alguna manera. Això és la capacitat que té de regenerar-se a si mateix. Mentre que una societat, inicialment, en aquest exemple, el que consumeix anualment és
un quadret verdet. Per tant, això no suposaria ningú problema. Este ambient podem considerar-lo totalment sostenible. Total, se consumeix una mísera part de lo que és capaç de regenerar anualment aquest planeta. Ara bé, anem una cosa tan senzilla, anem a aplicar-li aquesta taxa de creixement del 3%, tan buscada per tots. Bueno, pues això vol dir que una generació després, la primera generació, 25 anys després, ja no seria un quadradet verdet, ja serien dos els que estan gastant-se. I si continua creixent la cosa, pues la generació 2, la 3 ja estaríem parlant de 8, 16, val? La cosa, fixeu-vos en quina rapidesa cada generació va duplicant a l'anterior. Clar, si anem compte, arribaríem a un punt, en el meu exemple, la generació número 9, en la que, si vegem, aquesta societat ja està gastant la meitat de lo que és capaç de regenerar el planeta este fictici. Si en aquesta situació algú ara diguera, escolteu, que al ritme que anem podem tenir un problema, és molt fàcil que avisar en aquest sentit rebera una resposta com les que estem escoltant habitualment. Home, portem tota la vida creixent del 3% i no passa mai res. No? I total, si només hem gastat la meitat, encara ens queda l'altra meitat. Però és que el creixement exponencial és difícil d'entendre o sembla que sigui difícil d'entendre per a moltes persones quan és molt evident. Fixeu-vos què passaria una generació més. Esta societat ja gastaria tots els recursos que és capaç de regenerar aquest planeta fictici, en el qual començaria a col·lapsar. Ja no podria seguir més. En el fons, què vos vull transmetre? Que no és possible el creixement infinit en un món que és finit. Que en certes inicis del creixement econòmic, pues, això podria tindre un greu problema, però que en la situació que estem avui en dia, que ja estem xocant en determinats límits, sí que és un problema. Val? I mireu, ara anem a dades. Això és un gràfic amb el creixement de la població, diguem-ne, des de l'any 0 de la nostra forma de comptar. No? Val, pues en l'any 0 teníem 200 milions d'habitants en el planeta. En l'any 1000 anys després en teníem 310, havia crescut, però no havia crescut d'una manera molt exagerada. No? En el 1500 tenien 500 milions d'habitants en el planeta, però mireu com a partir de 1800, encara no arribem a 1000, però ja ens acostem, i a partir d'ahir, a partir ja de meitat del segle XIX, sobretot del segle XX, fixeu-vos com es dispara el creixement de la població. Fins a l'última xifra, en l'any 2000, són 6.000, un poc més de 6.000 milions i actualment ja som més de 7.700 milions d'habitants en el planeta. Val? Però això, i si us fixeu, mireu que justament creix la població quan també comencem a utilitzar els recursos energètics fòssils, que són els que ens han permès este xute d'energia per alimentar i per progressar d'una manera tan exagerada. Però una cosa important, no sols és el creixement de la població. No. Principalment no és el creixement de la població el que es posa en una situació de perill. No. El que passa és que aquesta població, cada un de nosaltres, cada vegada consumís moltíssim més que els nostres antecessors. Per tant, si este gràfic, en compte de fer-lo de 2.000 anys, d'esta manera de la població, ho fèrem de la producció, no tinguem dades com per a fer-ho, no? Encara seria molt més empinat el creixement de les últimes dècades, de l'últim segle. Perquè imagineu-vos que no només està creixent la base, la població, sinó que també està creixent la producció per càpita, i d'una manera exagerada. Clar, però això té unes conseqüències en forma de deforestació, en forma de contaminació. Això és, per exemple, les famoses illes de plàstics que se troben a meitat de l'oceà, i al mateix temps el que estem és, tota aquesta combustió està provocant un increment exagerat de lo que és el CO2 en l'atmosfera. Jo recordo fa no molts anys, no? Quan en tots els foros internacionals se deia no hem de passar de cap de les maneres, hem de passar de 400 parts per milió de CO2. Vale? Pues, si us fixeu, això més o menys se va aconseguir, pues mira, per així aproximadament se va passar ja, i actualment estem ja
en mitjana anual acostam-nos als 420, puntualment hi ha hagut observacions que ho han superat, és una barbaritat, perquè això sempre se dia que si passem de 400 se desencadenaven alguns processos que se podien retroalimentar, com està passant, i que no sabem això com podem parar-ho, com el cas del permafrost. En el moment que el permafrost comença a descongelar-se, com està passant, comença a soltar el metano que té acumulat, bueno, és ell mateix el que va retroalimentant-se el canvi climàtic. Clar, què està passant? Tot això fa que el planeta estigui reaccionant i reaccionant a una velocitat no vista fins ara, perquè l'estrès al que estem nosaltres matxacant el planeta fa que ell reaccioni d'una manera que mai s'havia vist, no? Aquests canvis tan repentins que estan havent. Estem veient també, per exemple, ara en el vòrtex polar, en el jet stream, com està despenjant-se llengües de fred que no eren habituals que se despengen d'aquesta manera i de quan en quan cau una llengua d'aire polar que habitualment rodava pel polo i no baixava. No? Totes aquestes coses que fa que estem sorpresos dels canvis ràpids que estan siguent. Clar, què passa? Que en l'actualitat estem tots fixant-nos en un greu problema que efectivament tenim, com és el de la pandèmia, que no hi ha que llevar la importància. Després, estem també calfant-nos el cap en la recessió econòmica que porta aquesta pandèmia, però darrere hi ha una altra ona molt més gran que totes aquestes i a la que probablement no estem prestant-li l'atenció que caldria. No? I que jo vaig intentar en aquesta xerrada d'avui, per almenys posar en valor, tenint en compte tots aquests altres problemes, no? que quan desaparega la Covid van a seguir ahí. És important parlar d'aquest tema. Quan ho he plantejat ara, estem parlant que hem superat la capacitat d'alguna manera, el planeta autogenerar-se, no? Aquesta capacitat de càrrega, aquesta capacitat de tornar a reposar el que hem consumit del planeta. Bueno, pues una forma de mesurar això és el càlcul de la petjada ecològica. I què és el que pretén mirar la petjada ecològica? El que fa és, d'alguna manera, comparar quant és capaç de regenerar el planeta i quant som capaços nosaltres de consumir cada any. Claro, mentre nosaltres consumim menys del que el planeta és capaç de després regenerar, no tindrem cap problema. El problema és que ja des dels anys 80 hem observat que hem passat d'aquesta relació unitària, és a dir, en l'actualitat estem de l'ordre de 1,7 en la petjada ecològica. Què vol dir això? Que cada any nosaltres consumim del planeta l'equivalent a el que dona de fruit 1,7 planetes. Ens farien falta 1,7 planetes per al consum que estem realitzant. I això hem de tenir en compte que això és en el conjunt de tota la població, però si ens centrem en alguns països, aquesta petjada ecològica encara és molt més elevada. En el cas de Luxemburg és de l'ordre del 7,5, és a dir, que si tot el món visquera en les condicions, li farien falta 7,5 planetes. A Luxemburg li farien falta 7,5 Luxemburgos, no? per a seguir el ritme de vida que du. Als Estats Units 5, Espanya estem en l'ordre del 2,4. Per exemple, Haití està de l'ordre del 0,4. Vol dir que en una societat com la d'Haití encara podia existir un increment del consum perquè realment encara estem en una situació sostenible, però en el conjunt del planeta no ho estem. I això, m'agrada sempre comentar que això suposa una injustícia entre territoris i entre generacions. Val? Per què dic entre territoris? Doncs perquè al final estem unes societats més desenvolupades xuplant tot i aquests recursos naturals, fins i tot moltes vegades, majoritàriament, en els països que després voldran consumir-los i ja no els tindran, de manera que països com, per exemple, Haití, que és el que pot jo ser l'exemple, o altres, no? Que en algun moment volen tindre un benestar semblant al nostre, intentaran tirar mà una sèrie de recursos que ja no existiran, perquè no ens ha de ben xuplar. No? I sobretot dic entre generacions perquè, clar, què passa? Si estem consumint més del que és capaç de regenerar el planeta, significa que les generacions que van a venir darrere van a tindre menys capacitat d'obtindre fruit d'aquest planeta, menys capacitat de benestar. I vos poso un exemple, a veure si així s'entén millor. Imagineu-vos que és com si
a mi m'haguera tocat la loto, la loteria primitiva mateixa. Me toquen 2 milions d'euros o una herència, me dona igual. Tinc 2 milions d'euros. I jo puc pensar, bueno, 2 milions d'euros, vaig a pactar en un banc perquè m'assegure una tassa d'interès real del 2% tots els anys. Per tant, vol dir que jo mantinc el capital en el banc i tots els anys obtinc 40.000 euros del rento, no? Doncs, pues, bueno, 40.000 euros jo puc viure, vale, d'acord. Si jo funciono d'esta manera, si jo mantinc el capital sense tocar-lo i només visc dels interessos, bueno, pues, aquest capital tots els anys anirà generant i això és 40.000 euros en els que jo viuré, no? Parlant en termes reals. Què passarà? Pues que jo sempre podré viure igual i fins i tot el meu fill després pues, podrà seguir vivint d'aquesta manera. Això és el que hauríem d'haver fet quan ens regalaren este planeta. Nosaltres arribarem així i tinguem un planeta. Vale? I aquesta generació ha rebut el planeta en unes condicions, però no anem a passar-lo als nostres descendents en les mateixes condicions, ni pensar-ho, no? Perquè estem carregant-nos gran part de la seva capacitat d'autoregenerar-se. Què passarà? És com si jo, en aquest exemple que us havia posat, haver dit, bueno, de 2 milions que he rebut, pues mira, això són molts diners. Jo, uno, vaig a gastar-me-lo en una gran mansió, en pegar la volta al món, en tal, i l'altre el deixo en el banc. Vale? Pues sí, d'acord. Però què passa? Aquest milió que hi ha en el banc, els interessos que me donen són 20.000 euros anuals i jo que ja m'havia acostumat a gastar-ne 40.000, dic, ostres, és que pues, tots els anys no només gastes 20.000 de l'interès, sinó que ne rasques 20.000 més del capital, en el qual cada vegada el capital va disminuint, cada any me donaran menys interessos, tindré que tirar mà a més capital i a poc me desapareixerà aquesta facilitat que tenia de viure. Val? Però això és el que estem fent. Estem traslladant a les generacions futures aquest problema. Nosaltres estem xuplant tot el que podem del planeta i els que vinguin darrere ja s'apanyaran. No? No sé si d'esta manera, amb l'exemple, s'entén com devíem haver actuat amb aquesta herència que hem rebut, però no estem fent-ho. Clar, i quan parlem de capacitat de càrrega del planeta, és important també diferenciar entre recursos renovables i els no renovables. Val? Per exemple, pues, a veure, els renovables no vol dir que això siguin infinits i que poden fer en ells el que siga, no? Perquè també tenen una sèrie de limitacions, sobretot hem de respectar els seus ritmes, no? de renovabilitat. Però sobretot en aquest moment el que més preocupa són els no renovables. I com a exemple, no renovables, pues, podem posar el petroli i que s'estudia molt, no? Però el que vaig a dir ara del petroli, de la corba de Hoover, pues, és extrapolable a altres combustibles fòssils també, pues, com el gas, en part també el carbó i en general a la majoria de matèries. No? Què va estudiar aquest home? Hoover era un geofísic que a meitat del segle XX, per allà 1957, 58, havia estudiat molt a fons els pous petroliers dels Estats Units, com s'explotaven, com anaven apareguent nous pous petrolífers, com s'investigava en buscar. Ell, al final, va arribar a una conclusió, i és que se va adonar que una vegada un pou de petroli s'estava explotant, la primera meitat del temps de l'explotació era molt senzilla, perquè d'alguna manera eixia molt fàcilment el petroli, mentre que la segona part era molt més complicada, ja quedava poc petroli, era més difícil de bombejar, etc. Clar, a veure, és que tinguem ja certa edat, podem recordar aquella pel·lícula que Diez Gigantes, no? I en la qual pareixia que quasi pegaves una picola a terra i t'eixia un xorro de petroli. Bueno, pues, en els Estats Units, en aquella meitat del segle XIX, sembla que era molt fàcil, no? Tindre petroli, però claro, una vegada ja eixit el primer, després l'altre és més complicat. I en general, ell va seguir estudiant i no, és que no només passa en un pou, passa en general, passa en un país i passa que cada vegada és més difícil trobar nous pous, és que se troben cada vegada són més dificultosos. I ell va fer una previsió. L'home va dir, bueno, jo calculo, i això, aquesta previsió la va fer, ja t'he dit, en 1957-58, va dir, jo calculo que als Estats Units arribarà al seu màxim del seu seny de producció, bueno, arribarà així aproximadament en la dècada dels 70, a principi de la dècada dels 70. Quan ell va dir això, molta gent se li va burlar, però si estem ara en aquest moment en el boom del petroli, com va arribar tan pronte, no? El seny de la producció? Però ho va acertar. En 1971, als Estats Units va arribar al seu seny de producció del petroli, el que se coneix com a petroli cru, no? El petroli bo. I claro, i seguint el mateix tipus de càlcul, també se va estimar que aproximadament
la producció mundial de petroli arribaria al seu zenit d'extracció aproximadament en la primera dècada dels anys 2000. I efectivament se va tornar a acertar. Entre el 2005-2006 és quan se va arribar al màxim d'extracció de petroli de lo que és el cru. Què ha passat des d'aleshores fins ara? Pues que s'ha tirat mà a seguir augmentant la producció en, diguem-ne, sucedanis, no? En el que diuen petrolis no convencionals, pues, des de el famós fracking, que ha sigut el que ha fet que els Estats Units torni a recuperar una producció elevada, però són petrolis que tenen una tassa de retorn energètica inferior. Esta parauleta la treu, la tassa de retorn energètica és bàsica per entendre el problema. Quan en aquella època que jo vos he dit, no, de la pel·lícula Gigantes, no, a meitat del segle XX, quan o a meitat del segle XIX, millor dit, perdona, a meitat del segle XIX, quan començaren les extraccions de petroli, la relació entre la quantitat d'energia que s'obtenia i la quantitat d'energia que era necessària per obtindre-la venia a ser de 100. Això és el que medeix la tassa de retorn energètic. Compara, a veure, quanta energia necessitem entre tot el procés d'extracció, de transport, de refinat, de lo que siga. Comparem això amb l'energia que hem obtingut del petroli. Pues en aquella època la relació era de 100 a 1, fantàstica. En l'actualitat, és el bon petroli, el que queda com a bo, la relació és de 20 a 1. No està mal, però ja és molt inferior a aquella època. I pitjor, molt pitjor és la tassa de retorn energètic del cas dels petrolis que s'obtenen en alta mar, els que s'obtenen de les arenes bituminoses del Canadà, el quitrà, no? O per la tècnica del fracking, estem ja parlant d'unes taxes de retorn energètic a lo millor de 5 a 1. Claro, què passa? Que al final, a la medida que vas baixant, arriba un punt en què no té sentit gastar energia per obtindre la mateixa energia, perquè això no és energia neta. És més, els experts en la matèria diuen que una societat complexa, com són les societats nostres actuals, necessiten una TRE de l'ordre entre 5 i 10 com a mínim. No? És a dir, perquè una societat pugui dedicar-se, a banda de a satisfer l'alimentació, a satisfer el protegir-se dels elements externs i tindre un habitatge, que és lo indispensable per a viure. Per a poder tindre alguna més fan falta tasses de retorn energètic entre 5 i 10, com a mínim, perquè si no, la gent no se pot dedicar a altres serveis, ni a l'educació ni a la sanitat, i menys encara a pintar quadres o a crear música. ¿Vale? D'això només s'aconsegueix quan realment les necessitats bàsiques les tinguem satisfetes i tinguem aquest excedent energètic per a fer altres coses, d'acord? Clar, què ha passat, en el fons? Pues que ens hem acostumat a viure amb taxes de retorn energètic molt altes durant un temps i ara això està caient molt ràpidament. I d'alguna manera és que la nostra societat ha crescut dopada, podríem dir. Hem de pensar-ho d'aquesta manera. Durant unes quantes dècades, la nostra societat ha trobat un xute, una hormona del creixement econòmic. I d'on ve aquesta hormona que s'ha enxufat? Pues ve d'aquesta energia dels combustibles fòssils. No només com a energia, sinó fins i tot també utilitzats com a plàstics, material que utilitzen per a tot, com a fertilitzants, com a pesticides, que també procedeixen de compostos químics, no? de combustibles fòssils. Claro, al final, fins i tot quan parlem de lo que és la revolució verda de l'agricultura, no? Que tant s'ha comentat de les últimes dècades, realment podríem dir que ha sigut una revolució, més que verda, una revolució negra. S'ha aconseguit gràcies a petroli, gràcies a tindre maquinària pesada treballant als camps que ven en petroli, gràcies a poder-ho transportar a llargues distàncies, gràcies a tindre aquests fertilitzants i pesticides. Tot això és el que ha afavorit que durant molt de temps hagin tingut un creixement diguem-ne, extraordinari en la història. Però, clar, se mos està acabant el doping. Què passa a partir d'ara, quan està el mode del creixement, comença a fallar-nos? Clar, què mos diuen? Diuen, no patiu, que tindrem altres energies. S'acaba el petroli, però hi ha altres coses. Efectivament, sí, hi ha altres energies. L'eòlica, fotovoltaica, termosolar de concentració,
nuclear de fissió la coneguem, de fusió està tota la vida investigant-se encara no s'ha aconseguit, no? Geotèrmica, mareomotriu, biomassa, biocombustibles, fins i tot apurar les arenes de quitrà, seguir en el fracking, que per cert està quebrant totes les empreses de fracking ja, emmagatzemar aquesta energia en piles d'hidrogen, d'aire comprimit, de bateries de liti, de grafè. Clar, això és el que ens venen, no? I per tant, cal preocupar-se. Realment, tot això ens soluciona la vida? Doncs, bueno, malauradament, jo crec que no, que sí que hi ha que preocupar-se perquè existeixen moltes limitacions de les energies renovables. Evidentment són el futur, són les que anem a tindre, però hem de ser conscients de a quin nivell les anem a tindre. A què me referís? Pues mira, per una banda, tenen taxes de retorn energètic inferiors a aquestes fantàstiques 3 que fa un moment us he comentat del petroli bo, 101, aquestes coses, pues, les altres energies renovables i altres no tenen aquestes 3 tan elevades. Val? Un altre problema principal és que són intermitents i que depenen de circumstàncies incontrolables. No? Si plou o, per exemple, si neva com va nevar l'altre dia, pues les plaques no donen electricitat, estan tapades per la neu. Fins i tot una tormenta d'estes d'arena, tinc una amistat que té plaques en casa i se va donar compte que li havia caigut la producció elèctrica ràpidament, va tenir que anar a netejar les plaques perquè si no, veia que generava la meitat de lo que habitualment tenia. Clar, aquestes coses, i damunt el vent, doncs, a vegades bufa el vent, a vegades no, per la nit no arriba el sol. Clar, tot això fa que tinguin uns problemes. Damunt, hem de tenir clar que usen minerals escassos. Totes aquestes tecnologies estan utilitzant una sèrie de minerals molt escassos, terres rares, que en alguns casos estem arribant als límits, ja no tinguem molt més. Encara més problema, si volem trencar aquesta intermitència utilitzant, per exemple, bateries, doncs encara tinguem més problema de minerals escassos i de terres rares, no? Problemes amb el liti, amb el cobalt. Val? Una altra cosa important a tindre en compte, l'electricitat avui en dia sol representa una quinta part del consum energètic. I damunt no és ni energia primària, és un vector energètic que té pèrdues en la generació, però bueno, sí que és d'alguna manera, podríem dir que és relativament, no que siga fàcil, però que relativament se pot aconseguir el que l'electricitat que ara gastem poder arribar a procedir tota de fonts renovables, però és que difícilment anem a aconseguir que les altres 4/5 parts electrificar-ho tot. Val? Això és sobretot en el que són el gran consum d'hidrocarburs dedicats al transport per terra, mar i aire. Això és el cas també de camions. Doncs els camions en bateries estan deixant-se d'investigar pràcticament perquè s'han donat compte que si vols clavar en un camió una bateria que te permeta portar una càrrega com porta un camió habitual a una distància com la que porta un camió habitual, al final, més del mig camió és la bateria i al final està simplement transportant-se a si mateix. I clar, per això funciona molt millor el camió electrificat de tota la vida, és a dir, el tren. Funciona molt millor. És un camió electrificat. I una cosa molt important que també hi ha que tindre, que és la gran dependència dels combustibles fòssils que tenen les energies renovables. Quan parlem d'energies renovables, pareix que pensem que, bueno, que ja no necessiten les combustibles fòssils per a res. No, no és així. De fet, si algú té gust de buscar, hi ha vídeos en YouTube, realment com se construeix per exemple, un molí, no? Un molí de vent. Esto és per a l'energia eòlica. Si mireu com se fabrica l'aspa, val? Tot, primer l'extracció dels minerals, després tot el que són les fundicions corresponents, després com se transporta, però no se transporta, com se cimenta, com després se planta el màstil, com s'ajuda moltes vegades en helicòpters, en grues superaltes. Tot això són combustibles fòssils que estan fent el treball. Per tant, al final, realment hauríem d'estar dedicant el que queda de combustibles fòssils justament a anar preparant aquesta transició, perquè és que després encara va ser molt més difícil fer-la. Una cosa també important, les energies renovables utilitzen uns sistemes de captació
que no són permanents. No? La mateixa l'energia fotovoltaica s'estima que les plaques uns 25 anys de vida útil, els molins de vent també s'espera, i de fet no només està la contaminació prèvia, perquè al final no són tan verdes com aparenten, no? Tota aquesta contaminació prèvia per a crear l'aparell i després que no saber què fer en la deixalla. Recentment veiem imatges de que al final les aspes dels aerogeneradors no saben què fer en elles, no se poden reciclar i el que fan és amuntonar-les en enormes camps, unes al costat de les altres, i després tiren una capa de terra per damunt, ja no se veuen, però ahí baix estan, totes elles amuntonades. Per tant, tots són una sèrie de problemes que normalment no se valoren quan parlem d'energies renovables, que ja dic, no és que estigui en contra d'elles ni pensar-ho, evidentment que hi ha que anar apostant per elles, però hem de ser conscients de les limitacions que tenen, perquè d'alguna manera, al final, quan parlem d'energies netes, l'energia més neta és aquella que no s'usa. No? Hem de tindre clar que aquesta és la més neta de totes, la que no ha fet falta utilitzar. I una cosa importantíssima, que vull que presteu atenció, m'agradaria que fixeu-ho en aquest gràfic, perquè jo crec que entendreu la magnitud del problema. Moltes vegades se parla, transició energètica, home, no sé si és exagerat, si és que transició energètica ha hagut sempre hem anat canviant d'unes energies a altres i no passa mai res, quan s'acaba una descobrim una altra. No, això és una mentira. No ha hagut mai transició energètica, mai. El que ha hagut ha sigut addicció energètica. Fixeu-vos, així hi ha un gràfic que mostra des de 1800 fins a l'actualitat. Fixeu-vos que inicia l'energia que hi havia en el 1800 era la biomassa tradicional, per resumir, llenya, no? En l'actualitat estem gastant tanta biomassa tradicional com en tota la història. Vull dir que no és que hem deixat de gastar-la, es continua gastant. En algun moment començarem a gastar carbó. Mireu per així, per així aproximadament comencem ja a utilitzar el carbó i a incorporar el carbó en tots els processos productius. Fantàstic, però no és que per això se deixa de gastar l'altre, sinó que s'afegís. Després, comencem a introduir també el petroli. Fantàstic, sumem petroli. En l'actualitat gastem més carbó, més petroli, més gas, més nuclear, més de tot que en la vida. Fixeu-vos, en l'actualitat, al final, així dalt, això són l'eòlica, la solar i altres renovables. Ocupen no res en aquest gràfic. Què se pretén ara quan parlem de transició energètica? Se pretén fer desaparèixer totes aquestes bandes grans i que això, que en aquest moment és diminut, ho ocupe tot. Si doneu compte del problema, és a dir, això no s'ha fet mai. Mai una energia ha ocupat l'espai de l'altra. Sempre hem anat a fer unes a altres. Ara, per primera vegada, hem de fer desaparèixer això. I hem de fer desaparèixer per dos motius. Per un, perquè si no deixem de cremar aquests combustibles, el canvi climàtic ja s'acceleraria encara més. I segon, perquè aquests combustibles estan arribant ja a la seva taxa màxima ja d'extracció. Per tant, estan ja començant a caure. Per tant, a bones o a males, hem de començar a substituir això. I en aquest cas sí que és una substitució d'energia per l'altra. I això va ser molt complicat. Què passa? Que, en definitiva, què estic volent dir? Que sí, les energies renovables són el futur, però que al mateix temps que passem a energies renovables hem de començar a fer un canvi en el consum energètic. I, per tant, sense consum energètic no hi ha creixement econòmic, perquè van de la mà, van units. I això vol dir que hem de canviar el nostre mode de vida. I ara ve la pregunta del milió. Tan necessari és el creixement econòmic per al benestar? Realment és el mateix, creixement econòmic i benestar? Jo vos diria sí i no. A veure, en alguns estadis, sí. Per exemple, en societats que estan en estadi de desenvolupament encara inicials, sí que podríem dir que van de la mà. El creixement econòmic i el benestar creixen junts. Per què? Perquè fa falta dotar una sèrie de serveis públics fonamentals, d'infraestructures, i això sí que en aquest cas coincideix, va totalment correlacionat. Ara bé, en societats com les nostres actuals, que ja ho tenim tot, pràcticament, què més anem a aconseguir per seguir creixent? No passarà que en comptes d'estar obtenint més benestar, i el benestar que afegim és quasi insignificant, però a canvi sí que afegim molt de malestar?
A què me referís? Mira, i per intentar posar-vos un exemple, o sigui, d'esta manera s'entén. Imagineu-vos que jo arribo a casa i arribo desmaiat, tinc gana i me prepare ràpidament un entrepà i m'obri una cervesa i me'l prenc. I me dona un benestar increïble. Com a molt, si tenia molta fam, pues a lo millor me puc fer un segon entrepà i una segona cervesa, no? I ja està, i dic, no està mal. Segur que el segon ja no me dona tant de benestar com el primer, perquè el primer és el que m'havia associat d'alguna manera. Però no per això, no perquè el menjar i el beure un poc a mi m'hagi donat benestar, jo d'ahir trec la conclusió de dir, ostres, vaig a seguir menjant bocates i vaig a seguir beguent més cerveses. No, no. Jo sóc capaç de donar-me compte que si seguira d'aquesta manera, pues acabaria mal de la panxa i acabaria borratxo com una cua. No? Aleshores, això mateix podem traslladar-ho a l'economia. Vale? El creixement ens serveix per aconseguir cert benestar, però no per seguir creixent ens va seguir donant més benestar quan realment ja estem associats d'alguna manera. Val? Però sí que ens va crear aquest malestar, que me crearia mil bocata de mal de panxa, d'obesitat o d'alcoholisme, si seguirà beguent, no? Com ens passa en les societats si volem seguir creixent. En quin sentit? Pues, deforestació, acabar en els recursos naturals, contaminació atmosfèrica, no saber què fer en les deixalles. És una foto de l'incendi de Cesenya de fa uns anys, no? Problemes de contaminació de les aigües, fins i tot en l'aspecte ja més psicològic, de dependència del treball, de l'estrès, depressions. Clar, però no obstant tot això, què passa? Quan de moment que no podem seguir creixent en termes econòmics, al final les mesures, les receptes tornen a ser les mateixes. N'hi ha que reactivar el consum per a tornar a créixer. Com se veu en la vinyeta, però si ja ho tenim tot, ja per a què més, no? Clar, o com diem a Falda, planteaba, bueno, y cuando la sociedad de consumo llegue a la saciedad de consumo, ¿qué? Pues bueno, estem ahí, estem en lo que planteaba Quino en esta viñeta de Mafalda. I ara què? I per tant, si realment no va tan unit, per què tanta obsessió en voler seguir creixent? Pues realment, bueno, a veure, el creixement, una cosa que he de tenir clar, que el creixement econòmic no és igual al benestar humà. Val? En algun moment poden anar junts, però no és el mateix. I per aquesta obsessió? Doncs mireu, perquè realment la visió del sistema econòmic actual, el capitalisme, necessita créixer contínuament. És un sistema que s'endeuta per a poder créixer i necessita créixer per a tornar el deute. Per tant, estan retroalimentant ahir una espiral. I al final no té més remei que inventar necessitats i fins i tot mercantilitzar emocions, no? per a seguir creixent. Clar, i això té una ferramenta fonamental, com és la publicitat. La publicitat és capaç de fomentar una satisfacció permanent de tots els ciutadans i te fa presoner del sistema. No? D'alguna manera, al final, sempre n'hi haurà algo que te faltarà per a seguir estirant el carro. Claro, en aquest entorn va ser impossible la sostenibilitat. Mentre el sistema pretenga seguir creixent, quan ja des dels anys 80 superàrem la petjada ecològica de l'1, és a dir, si ja estem per damunt de l'1, seguir creixent des dels anys 80 seguir creixent és anar en contra de la sostenibilitat. Clar, cap on hauríem d'avançar aleshores? Aleshores hauríem de construir o en molts casos no construir, sinó recuperar sistemes alternatius a este del consum capitalisme, amb uns satisfactors que siguin més sostenibles. Què vull dir amb satisfactors? A veure, una cosa són necessitats i altra cosa són els satisfactors que utilitzem per a satisfer aquestes necessitats. Per exemple, jo puc tenir la necessitat de desplaçar-me del punt A al punt B. Puc fer-ho a peu, en bici, en transport públic, en cotxe compartit, en cotxe individual. Claro, el satisfactor que utilitza, segons el que siga, va tenir un impacte mediambiental diferent. Fins i tot podia arribar a qüestionar-me si és necessari anar o no és necessari anar. Per exemple, ara que estem molts teletreballant, t'adones compte que hi ha moltes coses que les pots fer igual sense necessitat ni tan sols de desplaçar-te. Pues, seria molt important que començarem a pensar en satisfactors més sostenibles i fins i tot en algunes vegades que algunes coses se poden fins i tot evitar. Una cosa important, començar a mirar aquest pas, no obsessionar-nos amb el medidor del PIB i passar de pensar en aquesta economia de l'abundància per a alguns a una economia de la suficiència per a tots.
i el qual vol dir no mirar tant el PIB com a indicador i mirar més la distribució de la renda. Val? És el que vinc a dir-vos. Pensar en aquesta equitat entre territoris i entre generacions, que abans comentàvem, i també, sobretot, fixar més, enfocar més la distribució de la renta, més que el creixement del PIB per se. És a dir, el que estic parlant és d'un benestar clavat en un entorn sostenible, però a partir de conceptes diferents als que fins ara estan barallant-se. Un benestar més basat en una sobrietat, en una simplicitat, on hi hagi molt més de compartir, reduir, reutilitzar, reciclar, de col·laborar, de cooperar, on se visca més una riquesa col·lectiva dels mitjans, la convivència, les relacions humanes, valorar-les, la família, aquesta confiança mútua, d'alguna manera són les que realment donen el benestar. La qualitat de les relacions humanes són les que donen el benestar. I moltes vegades el fet d'obsessionar-nos en el creixement econòmic està trencant aquesta mesura del benestar, que és la qualitat de les relacions humanes. I és important el que estem fent ara, no? D'alguna manera educar i conscienciar en aquest canvi de paradigma que és tan necessari. Clar, i com us deia abans, intentar oblidar aquest objectiu de creixement en societats opulentes, no? I no viure-ho, perquè a mi, us ho comento, moltes vegades la gent diu tot el que comptes està molt bé, però és que hi ha que sacrificar-se molt, no? per a deixar de fer certes coses. I jo, sincerament, crec que no. Jo he deixat de fer moltes coses i per mi no són un sacrifici. Per què? Pues perquè després de llegir molt m'he donat compte que és millor per al planeta i és millor per a mi també. Aleshores, deixar de fer certes coses no és ser un màrtir. Jo no me considero ningú màrtir. L'he deixat de fer perquè, justament, per convicció, pense que és molt millor per a mi i per al planeta. Aleshores, quan comencem a viure que amb un ritme inferior som més feliços, probablement no suposarà ningú esforç per a ningú. Val? És a dir, com a resum general, no sols hem de fer un canvi del model energètic, com abans comentàvem, sinó que principalment hem de fer un canvi social i econòmic. Això és fonamental. I vull recordar alguns conceptes, no? Que potser no directament els he dit, però sí que s'han insinuat en la xerrada, com pugui ser. Patim una crisi integral, i això és important remarcar-ho. No només la sanitària, que no vull ni posar-la, perquè vaig a pensar que és conjuntural i desapareixerà. No? Però n'hi ha altres que no són conjunturals, com són aquesta econòmica que forma part del final d'un sistema, no? I que està provocant una crisi social, pèrdua de diversitat ecològica, canvi climàtic, esgotament de recursos naturals i energètics. I afegisc, i tot això provocat per l'egoisme. Per què dic que provocat per l'egoisme? Pues perquè tot això estem avisats des de fa més o menys 50 anys. Per datar d'alguna manera, en el 1972 ja el Club de Roma ja va fer aquell informe dels Meadows i altra gent, no? En els que ja, que es deia els límits del creixement, en el que ja estudiant dinàmica de sistemes ja feien una previsió d'on podíem arribar si no canviàvem el comportament. I, curiosament, quan després ha anat repassant-se les dades al llarg de les últimes dècades, estan acertant el que estem fent. Estem en el pitjor escenari des que ja havíem previst. Per tant, avisats estàvem des de fa molt de temps. I una cosa important, i és que hem de tindre clar que de créixer anem a decréixer. Més pront o més tard anem a decréixer igualment, però no és el mateix si actuem en previsió d'aquest decreixement que si ens ve imposat. Perquè aleshores el que passa és que anem a col·lapsar i anem a passar-ho mal. I damunt, quan és un col·lapse, alguns podran sobreviure millor, altres no tant. No sé si heu vist una sèrie francesa que s'ha emès recentment també en A Punt i en la TV3, que abans crec que la passaren per Filmin, que es diu El col·lapse, i bueno, d'alguna manera, quan el col·lapse comença a produir-se, algunes classes, a lo millor, intenten protegir-se, però deixant les altres abandonades. Per tant, és molt important que ens plantegem que si volem un decreixement feliç o infeliç, un decreixement infeliç ja sabem el que és. Ho experimentarem en la crisi del 2008 i els anys posteriors. Estem experimentant-ho ara també amb la conseqüència de la pandèmia. No? Estem decreixent, sí, però no és el decreixement del que jo me referís. Això és un decreixement dins d'un sistema que vol seguir creixent i no pot. Per tant, és un problema. Quan jo parlo de creixement, me referís que d'una manera més ben ordenada començar a preparar les societats cap a aquest altre punt més sostenible.
I una cosa important, que estic segur que molts dels que esteu escoltant-me ho tingueu en el cap, no? Però, bueno, i la tecnologia? La tecnologia no va ajudar-nos i les millores en eficiència no van ajudar-nos. Sí, van ajudar-nos, però no en el sentit, jo crec que no en el sentit que molts estan pensant. I per això vull comentar-vos el que se coneix com la paradoxa de Jevons. Mireu, a veure, què ve a dir la paradoxa de Jevons? El que ve a dir és que determinades millores d'eficiència el que fan és que un producte o un servei que abans, per ser ineficient o per ser car, no s'utilitzava, al millorar l'eficiència comença a generalitzar-se i al final, encara que individualment és cert que aquest producte és més eficient, al generalitzar-se augmenta igualment el consum. Us poso un exemple. Quan jo era jove, quan jo era un xiquet, aire condicionat només estava en l'oficina bancària i en casa del metge. Ningú tenia aire condicionat en casa, ni pensar-ho. Per què? Era un aparell car i era un aparell que utilitzava molta energia. Això no s'ho podia permetre qualsevol. Què va passar? Que, efectivament, la tecnologia va incrementar la seva eficiència i els aparells són relativament barats avui en dia i consumeixen molt poc. Què ha passat? Que tot el món té aire condicionat, en el qual, al final, l'efecte ha sigut que s'ha disparat el consum energètic. Encara que una unitat ara és molt més eficient, s'ha generalitzat. Igualment abat en els cotxes, per exemple. Ja portem diversos anys que està augmentant les emissions de CO2 provocades pels cotxes. Vale? I això per què? Pues, a veure, com pot ser si tots els cotxes han millorat en eficiència i cada un d'ells emet menys, com pot ser que hagi augmentat? Pues justament perquè el fet de que ara els cotxes siguin proporcionalment més barats i proporcionalment consumisquen menys ha fet que la gent canvia el tipus de cotxe que té. Ara, abans era impensable que uno tinguera un 4x4 i ara tot el món té un 4x4, fins i tot per anar per la ciutat, sub famosos, no? Per tant, s'ha desplaçat l'ús a un tipus de cotxe que ara és molt més eficient que era abans. Abans ningú se clavava en un cotxe que xuplava gasolina com els antics 4x4, ara i això ja no passa, però què passa? Que ara podem estar tots beneficiant-nos d'utilitaris que tenen poc consum i puntualment, algú que per les seves necessitats utilitzarà un 4x4 perquè té necessitat d'anar per la muntanya, però no, què passa? Que al final la gent està tendint-se a cotxes molt més grans que, encara que siguin més eficients que en el passat, acaben consumint més de lo que podrien ser utilitaris. Val? Això és el que ve a dir-me la paradoxa de Jevons. Per tant, la tecnologia i l'eficiència ens ajudarà? Sí, sempre que estem dins d'un procés de decreixement. A què me referisc en això? Que mentre anem cada vegada utilitzant menys recursos naturals, la millora en eficiència ens permetrà mantenir el benestar, però cada vegada utilitzant menys recursos naturals. Però no hem d'entendre la tecnologia i l'eficiència per seguir creixent, perquè aleshores és quan actua la paradoxa de Jevons. Aleshores, per això, crear unes bases imprescindibles ja per aquesta necessària transició. Estructures urbanes, preparar les estructures urbanes, els subministraments, la mobilitat, fins i tot la col·laboració comunitària, que ha sigut tan important. Ho hem experimentat durant la pandèmia, no? Com la gent, de manera altruista, ha organitzar-se en els col·lectius, els veïns, ja no només les famílies, no? Els més joves ajudant als majors, sinó també gent desconeguda s'han començat a ajudar, a repartir-se menjar a les cases que sabien que hi havia gent més dependent. Bueno, pues, tot això és cap on hem de començar a manejar-nos. És de créixer fins a arribar a un estat estacionari més sostenible. I molt me direu, bueno, i aquesta situació, què passa amb el treball? No? Clar, estem parlant de creixement. I sabem que no para de robotitzar-se tot, se digitalitza, aleshores, i el treball? Pues, bueno, és una qüestió clau per a parlar-la. Ara ja no és possible parlar d'això que fins ara ha funcionat tan bé. Fins ara sempre s'ha parlat de la destrucció creativa de llocs de treball. Què significa això? I això, i és cert, això ha existit. En les últimes dècades, en la manera que anava tot automatitzant-se i robotitzant-se, i al final la maquinària anava ocupant el lloc de la mà d'obra, però a canvi, per això se diu destrucció creativa de llocs de treball, però a canvi també anaven creant-se nous sectors, anaven generalitzant-se el consum de tots aquests productes i això feia que se desapareixia, no, mà d'obra en unes faenes, però ràpidament se creaven en altres. Clar, això en una societat que creixia ràpidament
podia ocórrer. Claro, en la societat a la que ara ens dirigim, en la que va ser difícil seguir creixent, cada vegada més, i l'increment de la robotització destrueix llocs de treball de manera que no n'hi ha manera de reposar-los, no? I, per tant, ja em ve al cap aquell pronòstic que va fer Keynes. Recordeu que Keynes en 1930 aproximadament, no, exactament, que va ser el 1930, en una jornada que va participar en Madrid, va fer una previsió i va dir, jo calculo que tal com està avançant-se la mecanització i l'increment de l'eficiència, pues, les nostres necessitats estaran cobertes d'ací 100 anys, va dir 1930, va dir d'ací 100 anys les nostres necessitats ja estaran cobertes per la maquinària i les persones només han de treballar pues, unes 15 hores setmanals, no farà falta treballar més. Estem ara en el 2021, pràcticament estem quan ell va fer el pronòstic i la situació que vegem no s'assembla tant a lo que ell, al seu pronòstic. I jo me pregunto, però ahir se va equivocar ell o ens estem equivocant nosaltres? Pues jo me decanto sempre per pensar que som nosaltres que ens estem equivocant. De fet, aquest pronòstic que va fer ell, Keynes, al final s'ha complit. Al final, l'eficiència de la maquinària ha sigut fins i tot major a la que ell preveia. Quin ha sigut el problema? Pues, des del meu punt de vista, han hagut dos. Un és que al final ell tenia en el seu cap les necessitats, cobertes les necessitats, i efectivament, i tant que sí, podien estar cobertes i només necessitar 15 hores de treball. El que passa és que hem tingut la capacitat d'anar inventant-nos, diguem-ne, pseudonecessitats contínuament. Cada vegada necessitem moltíssimes més coses que podem posar en dubte fins i tot si són necessitats o no ho són. No? Clar, per tant, un primer fallo per mi nostre, no d'ell, quan va fer el pronòstic. I un segon és que, d'alguna manera, en el pronòstic estava, bueno, no és que en aquella fàbrica on hi havia 100 treballadors, ara hi ha una màquina i els 100 treballadors en plan cooperativa se reparteixen els fruits d'aquesta maquinària. No, no ha passat això. Ha passat que hi havia 100 treballadors pues, en la fàbrica, pues, ara n'hi ha 3 o 4 controlant les màquines i mentre que els altres 90 i pico han tingut que buscar-se la vida d'alguna manera. És a dir, podem dir que no s'ha democratitzat el fruit d'aquesta mecanització, podríem dir-ho. No? Per mi són els dos errors i crec que són nostres, no del pronòstic de Keynes. Aleshores, el que hi ha que començar a parlar de conscienciar-nos en que moltes d'aquestes necessitats no són tan necessàries, no? Valga la redundància, podem dir que són artificials, i començar a repartir la jornada laboral. Que al final hi hagi que cada persona treballi menys hores, però totes les persones puguen treballar. I quan dic repartir el treball, me refereixo a tots, no només el treball professional, sinó també el domèstic i el col·lectiu, tots. Clar, i així, mira, me ve al cap el que Antonio Gala, en un dels seus llibres, comentava, no? Un dels seus personatges parlava de rebaixar el sostre de les necessitats per a no tindre que calfar-se el cap en satisfer-les, no? Pues esta és la idea que caldria començar a mentalitzar-nos. O, si tingueu interès, busqueu per internet la paràbola del pescador que conta Carlos Taibo. Ell pues, bueno, va il·lustrar també això en una anècdota. Busqueu per internet i veureu. Clar, aleshores estem parlant també de que el treball hi ha que començar a pensar en repartir-lo. O com diu Pepe Mújica, no? Pepe Mújica al final el que ve és a reflexionar dient, bueno, al final quan compres algo estàs comprant-ho amb el test de vida que t'ha costat aconseguir aquests diners. Jo estic segur que si molta gent valorara la d'hores que ha tingut que fer, a lo millor, la d'hores que ha tingut que separar-se de la seva família, de no veure créixer els seus fills per aconseguir determinades coses, pues, si ho posara tot en certa balança, a mi se donaria compte que s'ha equivocat. No? Clar, tot això entronca molt bé el que és el recolzament mutu i no vaig a botar-me un poc aquesta transparència, vaig a dir-la molt ràpidament per a complir més o menys el temps que havíem previst. A veure, casa molt bé. Així hem de parlar de recolzament mutu perquè al final les societats, tant les animals com les humanes, si hem progressat ha sigut gràcies al recolzament mutu, no a la competència salvatge. Això és un error de comprensió de lo que ha passat en la història. No? Des d'insectes, mamífers, tot, no vaig a parar-me ara, però els humans també. No? I, clar, al final, aquest recolzament mutu és el que ens ha fet progressar. I hem de tornar a ell, no? I oblidar-nos d'aquest eslògan de competir i uns estar per damunt d'altres.
Ara, iniciatives, avui en dia n'hi ha moltes que comencen ja a veure els ulls. No són iniciatives excloents, no, són cada una d'elles pot tindre interès i poden haver moltes que s'enjunten, altres que poden anar per separat. Pues des del final el que és les ciutats en transició, no? Que ja estan preparant-se per a aquesta falta de combustibles fòssils. L'economia col·laborativa ben entesa, no? Del procomú, la permacultura i la resiliència comunitària, l'economia del bé comú. Després, fins i tot parlar de monedes locals en alguns casos, simplitat voluntària, reparament del treball, la biomimesi, parlar d'ecofeminisme. N'hi ha moltes coses que avancen, fins i tot coses tan senzilles, no? Com crear grups de WhatsApp, algo tan senzill on la gent s'ajuda mútuament. Jo visc a Massanassa i així crearem un grup i quan algú necessita un taladre, doncs abans d'anar a comprar-se'l, si no en té, ho demana al grup. A veure, algú me pot deixar un taladre i una broca del buit per este cap de setmana? I la gent li el deixa, no? I això al final deriva que moltes vegades no sols ens deixen coses, sinó que a vegades les regalem. Algú diu, ai, mira, és que ve algú convidat a casa i necessita un llit afegit, algú té un guile sobre i algú diu, pues mira, jo tinc un llit que no gaste de casa dels meus pares, te'l regale, no? I coses així, no? Pues bueno, totes aquestes coses són coses senzilles i que abans, antigament, passava en l'ambient rural, per exemple, i que probablement ara en les societats, en les ciutats estem oblidant-nos, no? Per tant, investigueu sobre això. A veure, consulta. Jo, aquesta xerrada no pretén convèncer a ningú de tot el que estic dient. No? Sí, el que sí que vull és, per lo menos, estimular-vos a que reflexioneu sobre aquest tema. Jo estic totalment convençut. Això ja vos heu dit de lo que vos he contat. He intentat d'argumentar-vos en la meva exposició. Però no vull que s'ho cregueu perquè vos ho haig de dir jo. No, investigueu, busqueu. Per exemple, llibres. Jo acabo... Això és una foto que he fet d'una quinzena de llibres des que tinc per damunt la taula. N'hi ha molts més. Tots són en valencià i en castellà, no? Bueno, n'hi ha molts més en anglès. A qui se defensa bé en anglès, n'hi ha moltíssims. A qui no li agrada tant llegir i li agrada més que li entre visualment, busqueu en internet, n'hi ha un muntó de documentals. Estoy rodando el cambio, mañana... Mira, Arthur Keller és un científic que és francès, però està subtitulat i s'entén molt bé. Té píndoles curtes, de 5 minuts, 10 minuts, que estan molt bé. Mira, la sèrie que abans us he comentat, no?, del col·lapse, A3, no? A3, mira, això que apareix així, The Old Crash, això no és un documental, això és un blog d'Antonio Turiel, és un dels experts, un científic del CSIC, que és un dels majors experts espanyols en el peak oil, i en algun lloc tenia que posar-ho perquè és una font fonamental de coneixement. És un blog, no és un documental. No? Entreu allí i contínuament està portant material, tant ell com altres persones que ell cedeix el blog per a que escriguen. Documentals com de crecimiento. En TV3, tant en el programa Latituds com en 30 minuts, n'hi ha diversos que estan allí, que a la carta se poden consultar. La cruda realitat d'Aitor, que també està molt bé. En busca del sentido. Altres documentals I una cosa important, no? Bueno, ja és el moment, no?, de començar a construir un món millor, com diu Mafalda en aquesta vinyeta, però mira, vos dic així el meu correu electrònic. Per què? Pues perquè si a algú li té interès en aquestes coses, jo tinc el costum de que sempre que veig un documental que me pareix interessant, si està en YouTube o en una plataforma, pues me lo guarde, no? I tinc un canal de YouTube on vaig simplement guardant documentals sobre aquesta temàtica. I també pues, notícies relacionades amb la temàtica les vaig guardant en Pinterest. Si algú té interès en això, que no tinga vergonya d'enviar-me un correu i dir-me, passa més enllaços, que jo els passe a qui tinga interès perquè siga documentant-se. I, per tant, ja està ja l'última transparència, així més o menys compliré el test que m'havien donat. Jo crec que tota això és possible, però no de la manera que intenten vendre-nos-la. No aquest màrqueting eco, que ara tot és eco i tot és sostenible, quan realment és el greenwashing, no? Al final és pintar de verd tot el que estan fent, tot el que s'està contaminant i se pinta de verd. Ni tampoc aquesta visió ecopija, no?, de l'ecologisme, ni tampoc parlar de creixement verd ni de creixement sostenible. Ja hem vist en la xerrada que qualsevol creixement en la fase que estem ara, seguir creixent no pot ser ni verd ni sostenible, perquè ja estem per damunt dels límits del planeta. Per tant, no és seguir igual amb altres energies, no. És seguir amb altres energies, però
canviar, situem en un altre nivell diferent. I per això, per fer aquest canvi, jo crec que és molt important que existisca un canvi individual, col·lectiu i institucional, probablement tot alhora o que alguna de les parts ho inici i d'altres s'agarren. I direu, i esta foto, esta dona qui és? No? Pues esta dona és Rosa Parks. Rosa Parks, en 1955, coneixeu tota la història, no? Ella, de raça negra, se va negar a ocupar el lloc que tocava ocupar els negres en els autobusos. Hi havia una part reservada i els negres devien cedir determinada zona perquè fos ocupada pels blancs. Ella se va negar en aquell moment. Això va provocar que l'arrestaren, però va provocar que el col·lectiu de negres començar a mobilitzar-se i boicotejar la línia d'autobusos durant molt de temps. Durant més d'un any va estar boicotejant. Al final l'empresa va arribar a quebrar i això va fer que les institucions estudiaren el tema i al final, efectivament, acabaren modificant la norma per considerar-la que era discriminatòria per a la raça negra. Evidentment que era discriminatòria, no? Però bueno, fins que no va haver aquest moviment individual i col·lectiu no se va canviar. Bueno, pues, això vos ho dic perquè és important que anem actuant en tots, les institucions, però també els individus. I una cosa que és important és que, al final, com a ciutadans, votem cada dia. Això de que votem cada 4 anys és mentira. Bueno, últimament votem molt més, però realment en cada acció que fem cada dia estem votant. I, per exemple, una cosa tan senzilla com anar a comprar. A veure, pues uno pot decidir, primera, pot decidir si necessita o no necessita el producte que pensa comprar. Decisió important. Segona, suposant que necessita, on va comprar-ho? A una tenda de barri, a un supermercat. I si és un supermercat, quin tipus de supermercat? Una cooperativa en productes sostenibles o no? Un gran magatzem? O prefereix comprar-ho per internet? Què suposa això? Clar, doncs que cada un valore el que està fent en cada dia, perquè està votant. Al final estàs donant una senyal al sistema. Si al final tu acabes actuant d'una manera que no se correspon en coherència amb el que tu penses, el que estàs és premiant justament el que no voldries que passara. Val? I per això és important anar canviant aquest paradigma i educar, perquè moltes vegades l'exemple per exemple, jo recordo quan jo vaig començar a anar a treballar en bici, d'això ja fa molts anys, clar, anava des de Massanassa a Benimaclet en bici i recorde que pràcticament no hi havia ningú que anara en bici per dins de València, que travessara València en bici. No, però bueno, al final l'exemple d'alguns, el que les institucions també s'involucraren creant carrils bici, van anar ajudant i avui en dia en València és molt habitual veure moltíssima gent desplaçant-se en bicicleta i és interessant. Per tant, al final, no només l'acció individual és important, sinó l'exemple que dones que fa que molta gent ho visca en naturalitat. I quan dic que cal canviar el paradigma i educar en aquests altres valors, fins a arribar a una massa crítica, una suficient gent que provoqui un canvi de fase. A veure, explica això. El canvi de fase és una terminologia més de la física, no? Però també en l'ambient social s'utilitza. A què me referís per canvi de fase? Pues vaig a fer una analogia a la física. A veure, tots sabem que l'aigua té tres estats, no? Sòlid, líquid i gasós, val? I que canvia de fase. Pues tu, si agarres aigua que tingues en casa, probablement la tindràs a 20 graus, val? I la claves en un perol i la poses al foc i la comences a calfar per intentar que canvi de fase, doncs si tu li enxufes foc i mires l'aigua, estàs ahí mirant el perol, veuràs aigua, veuràs un líquid i passarà de 20 a 30 graus i a 40 i a 50 i a 60 i a 70 i tu continuaràs veient un líquid. I és que no canvia, és que està ahí i és sempre el mateix. Si tu te canses i dius, ostres, això no canvia de fase i pares el foc, doncs s'ha acabat, no canviarà mai de fase. Ara bé, si tu eres un poc més constant i aguantes uns quants graus més, al final, aquest calor provocarà que ens posem a l'entorn de 100 graus i allò comença a bullir i comença a evaporar-se i canvia de fase. A què me referisc això? Pues que, a veure, al final, qui ha provocat el canvi de fase no ha sigut l'últim grau, no? Ha sigut la suma de tots els graus. Igualment, en els moviments socials passa. I d'igual manera en els canvis d'un sistema com el que coneguem. Quan moltes de les unitats comencen a manejar-se, comença a veure's naturalitat una altra forma de viure i una altra forma de ser. I moltes vegades en els aspectes socials diuen que si entre un 15 i un 20% de la població comença a fer les coses d'una altra manera diferent, és el que dispara la xispa, el que fa que la societat de colp comença a valorar-la com una cosa normal i comença a fer-ho.
I ja simplement, ja per a acabar la xerrada, perquè ja estareu cansats d'escoltar-me, simplement deixar aquestes paraules que va recollir Eduardo Galeano, no? Quan deia que molta gent menuda en llocs menuts, fent coses menudes, poden canviar el món. Per tant, jo vos animo que esteu escoltant-me, que cada un faci el que puga en el seu àmbit i entre tots anem a seguir educant en aquest canvi social i econòmic que necessitem tots. I, bueno, i moltes gràcies per aguantar-me el rotllo. Ara, pues, quede a la vostra disposició per a si volem que xerrem un poc sobre aquest tema o el que vos avellisca. Vinga, moltes gràcies per escoltar-me.